Sergi. Vamos. Vale, ja està, basta. Venga, aquí de dins. Aquí hi ha una salsa per tu, eh? De queso. Aquí en garim, nyam. Nyam. Ei, van. Nuggets. Nuggets. Van, tinc una cosa. Vale, la salsa. Van, t'ho dic una cosa. Que, aquí anem. Santa Sàlia, Santa Sàlia. Amb patates. Sí, claro, bistec. El rotxo. Ei, mira com s'ha tocat, un dinosaurio. No, que tu ho demanes davant ell. Com és això? Un esqueleto de dinosaurio reig. Me s'ha de jugar a Jurassic Park. Toma. Que guai. Jo, Trina, me s'ha de jugar a Jurassic Park. Però? Jo, mira, Jurassic Park. El parc de Fornatge. Jo, Jurassic Park, mira. Joan. A mi un juguete que es de dinosaurio, un esqueleto. Mama, mami. Ja, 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 ¡Olé! Mira. ¡El coche loco! ¡Apartad! ¡Hay una misión que hacer! ¡Apartad! ¡Dejar paso! ¡Dejar paso! ¡Dejar paso! Yo creo que sí. Mira con ese remono.
tu no mandes. Me torna a començar. No hi ha res que... Tu callo. Venga. Tu callo. Ei, oi, oi. Què més? Tu callo, Martina i Joan. A què no juga? Té ja menys dos. Oh, que si no, Martina jugau. Veu, veu. Què més? Una cosita. Què cosita és? Empieza. Empieza con la letra H. Si no hi ha res que pesi per la letra H. Ai, moltes coses. Fa pasta. Hotel! Sí! Ah, ja està tan jugant que ha guanyat! Hotel! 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 No me grites! No me toca ni una vegada! Pele! Ja vull algo que me vas a fer burbujas! Però no ho comprau, si és super barato, eh? Però agafat que se té mucha, o sí? El barret ho té molt de dos peixos, mitja. Ho farà el triple i no va! I quin batidor que té aquella nina? Prrrrrrr. Que no tiris, eh? Quan hi me faig vestir! Dame màquina! Bon d'ambició! Cero, hotel! Que d'això no puedes fallar! Ja ho fem! Cinco, chupamos gigantes! Tu barco ya... Sí, sí, no, però te vergonya, sé sí que s'ha ja gravat. No me volen l'os, de prop. Timbal. Quitera. La bateria. Mira el platillo, Sergi, mira el platillo. Thank you.
sortint. Muy bien, un aplauso.